Benvingut tothom a les golfes de Ràdio Gelida. Avui capítol 62. Ei, Antonio, què tal? Com estàs? Ben trobat, Dani. Una setmana més, eh? Hòstia, com estàs, tio? Que raro ver-te tan arreglat, no? No puc parlar bé perquè m'apreta el coll. Sí, no? Clar, perquè... A tu no? Sí, no, jo estic una mica més acostumat. Mola molt la teva americana, eh? Sí, no? A veure, explica a la gent per què és tot això, que semblarà que siguin imbècils. Vinga, va, ojo, en aquesta edició de les golfes venim de 21 botons, amb corbata i un espai nou, perquè aquest programa s'ho mereix. Avui tenim una visita molt i molt especial. Mireu si ens hem posat guapos, que ens trobem a l'Escola Municipal de Música de Gelida. Avui toca una entrevista que fa mesos que teníem aparaulada, potser fins i tot abans de la festa de la ràdio de l'estiu passat, més o menys. Abans de l'arròs, sí. Mare meva. Però bueno, ja sabem, les coses bones es fan esperar. Som-hi, arrenquem. Avui puja a les golfes Patricia Azur.
Benvinguda, Patricia. Per fi et tenim a les golfes. Ja teníem ganes, eh? Sí, bueno, gràcies per convidar-me. Estic molt contenta d'estar aquí. Què tal, com estàs? Bé, molt bé. Hem vingut des de Barcelona i res, aquests 5 minutets d'estar al carrer sí que hem notat el fred de gelida, fent honor al nom, però tot bé. Una gelida gèlida. Exacte, sí. Què tal, com portes tots els darrers serreis per presentar el disc? Ja ho tens tot enllestit? Doncs la veritat és que estem molt contents perquè un dels objectius que teníem sobretot era omplir bastant l'agenda de concerts i no només aquí a Catalunya sinó fora, i més o menys ho estem aconseguint, així que jo crec que de moment anem per bon camí. Sí, ja parlarem després de tota la llista de concerts que tens, que Déu-n'hi-do. Sí. Que guai, això és la millor notícia que podies tindre. Doncs sí, al final, perquè clar, fer música avui en dia sembla que una gran part passa a les xarxes i als entorns digitals, però al final és superimportant seguir tocant i seguir fent música al món real, no? Exacte. I poder tocar i ensenyar la música tal com l'hem feta és el millor que podem demanar. Està clar. I és que, amics i amigues golfaires, la Pati ens va presentar el seu primer llarga durada, recent sortit del forn, Quiet Room. Sí, he de dir alguna cosa aquí. Ha sonat Lost in el Translation, el primer single. Així és, Així? sí. Per què vas escollir aquesta cançó? Doncs quan ja vam tenir totes les cançons gravades, em va semblar que aquesta, a part que és de les últimes que vaig escriure just abans d'anar a l'estudi, doncs em va semblar que era una bona cançó per trencar una miqueta amb la sonoritat i una mica el que havíem presentat amb l'EP de Seasons. Llavors, amb Seasons fèiem com una versió super singer-songwriter, super folky de la música que estàvem fent en aquell moment, i amb el Lost in el Translation pensava que era com un bon coet de sortida que trencava una miqueta amb aquesta estètica tan folky i obria una mica més la porta a l'alternatiu, com si diguéssim. És super diferent, o sigui, el disc l'hem pogut escoltar ja, és super guapo, però Moltes aquesta gràcies. cançó en concret és super trencadora de la Patricia que coneixíem abans. Sí, de fet, i el que és més curiós és que sí que trenca bastant amb l'EP, però a la vegada reconnecta molt amb els meus inicis com a músic, perquè jo realment vaig començar molt des de la guitarra elèctrica i escoltant músiques molt dels anys 90, molt de grunge, de Nirvana, Pearl Jam, i va haver-hi un moment que quan estava començant a estudiar música em vaig començar a interessar molt per la guitarra acústica. Llavors va ser quan vaig fer com més la transició cap als fingerpickings i al món més folk, i trobo que amb aquesta cançó del Lost in el Translation, tot i que sembla que és un trencament fort respecte a l'anterior, per mi també té un punt de retrobament amb els meus inicis. I de fet el Gabriel Cas, que és superamic i ens coneixem des de fa anys, quan li vaig ensenyar la cançó, ell també m'ho va dir en plan, ostres, això em recorda quan ens vam conèixer. I clar, per mi també em feia il·lusió poder obrir aquest nou disc ensenyant un single que tingués aquest doble trencament i retrobament per mi. Molt bé. Què, Antonio, recuperem velles tradicions de les golfes? Vinga, quines? Aquí ens agrada molt fer una petita bio de l'entrevistada abans de començar a entrar en matèria. El nostre equip d'investigació de les golfes s'ha posat en marxa. I res, Antonio farà els honors i ens dirà si és veritat, si és mentida, si falta informació. Som-hi. Vinga, va. Patricia Sarmiento Lozano va néixer el 6 de març de 1994. Peixos? Sí, de moment tot bé. Nascuda a Barcelona. El 2013, després de fer batxillerat... Important. Quin barri de Barcelona? El barri, ara no ho sé, la clínica és la Sagrada Família, no sé on està, perquè nosaltres, clar, sí que vaig néixer a Barcelona, però la meva família no vivia a Barcelona en aquell moment. Llavors el barri no el tinc controlat. Sagrada Família. Està allà, no? Té tota la pinta. Sí. Crec que és aquest, a l'hospital, no ho sé ara. Crec que sí, eh? Sí? Me suena. Bueno, aquí, com veieu, no tenim gaire... Home, és que arribeu a tenir una còpia de la partida de nacimiento i ja això m'hagués preocupat una mica, eh? Continua, Antonio, que t'he tallat. Vinga, el 2013, després de fer batxillerat i de no parar amb la càmera de fotos, va decidir donar el salt i viatjar a Londres a estudiar, atenció, que ho dic, al London College of Communication. Sí. Ho he dit bé. Sí. Seguim.
Després del 2016 al 2019 va continuar estudiant a la London College of Creative Media. Molt bé. Que de fet, això és un dato, si us voleu, per a mis biògrafos. De fet, quan vaig entrar a l'LCCM, no es deia London College of Creative Media, perquè li van canviar el nom a mig curs. grau. Sí, llavors, quan jo vaig entrar-hi, era la London Center of Contemporary Music. I era com una institució de música contemporània bastant coneguda, però van fer com una mena d'associació amb la Open University i llavors van ampliar el currículum de carreres que oferien i van haver de canviar el nom. Però per mantenir les mateixes sigles, el CCM van posar-li London College of Creative Media. I ja està. El CCM. Durant la seva etapa anglesa no va parar de fer música, primer sota el nom artístic de Jane Silver i després amb l'actual. Molt bé. Patricia Atzur o Atzur? O com? Com ho diem? Jo la veritat és que ho dic com a Patricia Atzur. Atzur. Sí, perquè, bueno, no sé, suposo que en pensar-ho en català ja sempre ha sigut Atzur, sí. Molt bé. Una flor de primavera. Ah, sí? Correcte. Ostres. La veritat és que va sortir més del color blau, era més bàsic els inicis d'aquest nom. Ai, continua, tio. Vinga, va. És que no... El 2019 torna a Barcelona i continua picant pedra, fent bolos i més bolos. Col·laboracions amb Can Vicàs, El León i Salva Criado. Juny de 2021 treu el seu EP Seasons, que té l'honor de ser el treball discogràfic que ha sonat sencer al programa de les golfes. Tot ben repartit entre els 61 programes anteriors. Això sí que... Uau, Sí. moltes gràcies. Quin honor. També el 2021 va guanyar el Premi del Jurat del concurs Portautors del barri del Serrallo a Tarragona. És així? Sí, del Teatret del Serrallo, es diu? Serralló? El barri del Serrallo. Ai, mare. Us ho sabeu millor vosaltres que jo, barri. Quan ho vas dient, jo vaig com reflexionant en plan, vale, concéntrate. Però ja ni me'n recordo de les coses que faig. I tot això abans de fer els 29 anys. Tot bé, Dani? Mare meva. Tu feies tot això amb 29 anys? Jo amb 29 anys, bueno... encara no... Bueno, clar, jo no havia sortit de casa encara. Tu, Déu-n'hi-do, Bueno, sí, també he tingut sort, molt afortunada de tenir un suport que m'ha animat molt també a fer-ho. No tothom pot, normalment, bueno, no ho sé si pot o no, però jo em sento molt afortunada, vaja. O sigui, a casa sempre t'han recolzat i... Sí, realment he tingut la sort de que no... La meva mare s'ho ha currat un muntó. Sí. És també artista la teva mare o realment no...? Jo crec que té un artista dintre. Amagada. Sí, perquè ella sempre li ha agradat molt i de fet, en el seu temps lliure, tot el que és pintura, fotografia, tot el que són arts visuals, li apassiona. I ara, des de que es va prejubilar, està superenganxada a la restauració de mobles. Ostres! O sigui que sí, tot el que és així una mica de manualidades, art attack, li agrada molt. O sigui, va pel carrer i diu, esto me lo llevo, no? Bueno, no sé si ha arribat a tant, però sí que va replegant mobles d'amigues i tothom en plan, això no, jo t'ho arreglo, tal. Ja ho farà, ja ho farà. Sí. Ostres, abans hem parlat del single i no hem dit res del vídeo, que també està supercurrat, Sí, ha quedat supermaco. Els colors, bueno, m'encanta, sí. Bueno, la teva imatge la treballes moltíssim a nivell xarxes socials, portada del disc, videoclip. Això es nota que tens allà... Bueno, aviam, el mèrit no és meu 100% ni molt menys. Vull dir, realment en aquesta ocasió hem comptat amb un equip brutal. El vídeo l'ha dirigit la Morfila, que té un ull super afinat i amb la Clàudia Dianta fent el maquillatge, el cabell, l'Ara Iserte amb el vestuari, que l'ha clavat molt perquè és això que tampoc em sentia super disfressada i vam aconseguir perfilar molt bé la imatge, penso. Sí. Anem a fer una mica, no és un test tampoc, no? Però són unes preguntes que podria ser com una mica trivial, Quan va ser la teva primera connexió amb la música? Doncs des de ben petita, la veritat, perquè el meu pare és supermelòman i jo tinc records des de, jo què sé, amb 5 anys, al cotxe del meu pare escoltant Yes. O sigui, llavors, clar, sí, ell sempre té una supercol·lecció de discos i de vinils i de bandes de fora, sobretot. Llavors sí que és veritat que potser en quant a música nacional no tinc tant de coneixement,
però sí que des de petita tot el que era música dels Estats Units, d'Anglaterra, la teníem bastant escoltada. Ara parlem de Londres. Què et va fer decidir? O vas pensar, dir, me'n vaig a Londres? Doncs va ser una decisió bastant... Realment, de vegades hi ha coses que les penses com i si passés això? Ai, no ho sé, tal. I en aquest cas, qui em va animar a fer aquest pas va ser el meu tutor del treball de recerca de batxillerat, que també era el director de l'escola on estava. Llavors, jo sempre havia sigut un estudiant que realment m'agradaven molt les matemàtiques, les ciències i bla, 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 però tenia aquesta vena superartística i que jo disfrutava molt més, al final, doncs, pintant, dibuixant, i tenia moltes inquietuds. Llavors, quan va tocar l'hora d'escollir el batxillerat, vaig començar amb el tecnològic, però al cap d'una setmana no ho veia clar, perquè deies que quan acabi tinc molt clar que no sé encara què vull fer, però no serà una enginyeria. No per, o sigui, super respecte, el meu germà és enginyer i 100% respecte, però jo veia que en aquell tràmit del batxillerat el preferia aprofitar ja fent un artístic que ja em preparés pel que volia estudiar després. Llavors, al cap d'una setmana em vaig canviar d'escola, em vaig canviar de batxillerat i de tot, i vaig entrar a fer un artístic, i el que va ser després el meu tutor del treball de recerca va ser el qui em va animar, perquè la seva neboda estava estudiant a Londres, o sigui, va ser com història molt llarga, i ell va ser qui em va fer la carta de recomanació també per la universitat. I a la tornada a Barcelona l'any 2019, de Sí. Londres cap a Catalunya, vas notar algun canvi en el panorama musical? Jo crec... Català. Vale. Com he dit abans, la veritat és que sóc una mica... crec que estic una mica als núvols i al meu món, i de vegades no me n'adono tant d'aquestes coses, però sí que és veritat que, clar, abans d'anar a Londres, jo vaig anar quan tenia 18 anys, i jo havia tingut ja una primera banda aquí, dels 14 als 16, 17, i vam començar el típic fent versions, quedant grup d'amics que toca doncs, per passar-s'ho bé, i sí que vam escriure algunes cançons pròpies i vam tocar força. Però en aquell moment, clar, tampoc pensava en quina és l'escena o qui està tocant. Jo, no sé, anàvem assajant, ens ho passàvem bé, fèiem 4 bolos i no tenia més... No sé, no tenia moltes complicacions tot. Llavors, clar, quan vaig marxar a Londres no havia tingut aquest pas previ de reflexionar sobre l'escena a Barcelona. Llavors sí que en tornar ja vaig començar a informar-me i a pensar-hi més, però no tinc el referent d'abans. Llavors no sabria dir-vos si ha canviat molt, perquè, com us dic, abans tampoc no la coneixia gaire. Vale. Sense parlar de l'abans de Barcelona, què destacaries de l'escena entre Londres i Barcelona? Crec que està... Una cosa que és molt, molt interessant de Londres és que realment hi ha una diversitat cultural increïble. És una ciutat que literalment pots conèixer gent de tot el món. I penso que en quant a la música es refereix també afecta aquesta mescla de gent. I no només a nivell d'estils musicals, sinó inclús a nivell de coses que expresses, no? Et trobes un dia, vas a una festa, coneixes algú que no hauries conegut mai, jo què sé, de l'altra punta del món, tens una conversa, i sí que tot això trobo que t'enriqueix molt com a artista. Però realment penso que bona música se'n fa a tot arreu, i aquí hi ha artistes brutals i allà també. L'únic que sí que allà hi ha molta gent. És una ciutat gegant i cada dia hi ha 1.000 concerts, o sigui, tens per escollir cada dia de la setmana entre, crec que 100 concerts diferents. No sé si és una borrada el que estic dient, però l'últim que vam ser a Londres vam buscar-ho, en plan, a veure què fan avui. I hi havia una pàgina així, tipus, com un directori de concerts, i no sé si hi havia com 300 en una mateixa nit. O sigui, és que em sembla com una locura. 100, no sé, moltíssims, una locura. I cada dia de la setmana igual. I cada dia de la setmana pots escollir entre 5 micros oberts diferents. Clar, totes aquestes opcions fan que estiguis en un contacte constant amb la música i amb la música en directe. Llavors sí que et dona una sensació que no s'atura mai la màquina. I aquí potser sí que és una miqueta més pausat, en aquest sentit. Bueno, aquí sort que també comença... Bueno,
comencen a moure's l'escena. Hi ha algunes sales més que estan començant a apostar. Per exemple, Tèxtil l'altre dia, que vas estar Sí, sí. amb el Gavi Cat. No coneixíem aquesta sala, però vaig trobar una idea superbona. Sí, la veritat és que és una sala que està sonant superbé. Sí, sí. A nivell acústic, a nivell de... No sé com es portaran amb els artistes, però amb el públic i de més, superbé, Aquí estàs com intentant preguntar informació des de l'inside, no? Sí. Bueno, vam estar molt a gust, la veritat. Sí, no? Va ser un concert molt guai i poder acompanyar la música del Gabriel, que és superamic, i veure com un dia tan especial per ell, poder-ne formar part, va ser un luxe i un privilegi, la veritat. A més, també va ser una manera molt bona per nosaltres de fer una primera entrada a la Tèxtil, perquè allà també presentarem el disc. O sigui que ara ja tenim una miqueta més de coneixement de com funciona tot allà i de com sona des de dins. I estem molt il·lusionats, clar, perquè després del bolo del Gabri, que va ser molt guai i se sentia brutal, pensar, projectar, no?, de dir, ostres, doncs l'11 de maig estarem aquí presentant el disc amb aquest so, amb aquest equip que fan que soni tan bé. Els tècnics d'allà s'ho curen un muntó i res, amb moltes ganes. Que guai. Vinga, ara continuem amb un tema que ens encanta, Marvel.
And so years have passed, no one remembers the names of those who roam through time and space, through time and space. Patri, Marvel pot ser que ja pertanyés a la teva època de Jane Silver? Sí, és així. Marvel, sí, de fet és del disc, és la cançó més antiga, sí, ho estava pensant. Sí. I va ser una mica... Estava una mica entre les dues, en un crossroads, en un encreuament de dir, no sabia si incloure el disc, perquè sí que, clar, al final, quan ja et queda tan lluny una cançó, potser no et fa tanta il·lusió tornar-hi a treballar i vinga, la tornem a gravar i tal. Ja. Però sí que és veritat que des de feia molt de temps, els directes, quan la toquem, sobretot en banda, és una cançó que, o inclús a duo també amb el Salva, sempre que l'hem fet, i a tot arreu. Aquest estiu hem estat a Andalusia, hem estat a Madrid, quan fem aquest tema, la gent realment connecta moltíssim, i llavors vaig pensar, és una llàstima que no hi sigui el disc. Doncs res, la regravem, la tornem a fer i ja és l'última vegada que la regravem, però sí que vaig pensar en això, que en directe té una resposta molt guai i ens agrada molt tocar-la també perquè té molta energia i crec que el guai és que quan la vam estar regravant pel disc sí que a nivell de producció li vam fer alguns canvis subtils, però algunes cosetes noves vam fer. Llavors això va mantenir també per mi l'interès a l'estudi de dir, que serà guai. I la qualitat d'això, o sigui, amb totes les respetes Sí, al teu alter ego de Jane, Sí, que sona molt millor ara. I tant. Clar, perquè pensa que, penseu, que la cançó de Marvel és una cançó que jo vaig fer per un projecte de la uni, vull dir, i la vaig gravar a l'estudi de la uni per una entrega. Llavors, és una entrega de segon, de fet, de segon de l'assignatura de producció. Llavors, clar, la vaig fer tal i em va agradar molt i amb un amic d'allà vam acabar-li de donar com uns retoques a nivell de la mescla, però tampoc va passar per molts més tràmits. En canvi, ara sí que hem pogut estar gravant tot el disc a Caballo Grande amb el Ferran, que ja som supercol·legues i va ser molt guai poder-ho fer així. Hem dit molt, però com deies, en directe jo me'n recordo les dues vegades que t'he vist en directe, és el tema que més m'ha agradat, però... És que és això, és... Sí, no, té molta potència, com deies. És molt... Clar, sí, és algo que... Clar, a mi sempre m'agrada i intento, sé que moltes de les cançons que formen part del repertori són més aviat tranquil·les, tot també una mica per acompanyar la veu que tinc, la manera de tocar, i també com en el meu desenvolupament com a artista, de moment hem anat poquito a poco, amb suavitat, però sí que és veritat que les meves influències són supercanyeres i jo sempre escolto música més aviat amb canya. I per mi és important intentar, encara que sigui una o dues cançons del repertori, que també puguin plasmar aquesta música que tant m'agrada escoltar i que tant he escoltat. Una pregunteta. Musicalment parlant, quina diferència podem trobar a Quiet Room respecte a Seasons, el teu darrer EP? Per mi hi ha dues diferències importants. La primera, penso, sense voler desmereixer el Seasons, però sí que és veritat que el Seasons és un EP que vam gravar amb temps rècord. Crec que vam gravar l'EP sencer en 4 dies, o 5 potser, però no més. Llavors, clar, vam anar a saco. Bateria i baix gravada a la vegada en directe, sí. I sí que és veritat que inclús jo com a intèrpret penso que he millorat moltíssim i, clar, ara quan escolto els Seasons li tinc molt d'apreci, és com, molt cute, però clar, comparo amb el Quiet Room, que a més ha sigut un disc sencer, que era com la meva il·lusió des de sempre, jo vull fer un LP, jo no vull fer un EP, jo vull fer un LP, tal. Però sempre, de vegades, quan comences, hi ha una recomanació de dir, però fes un EP primer, i jo... Llavors, quan ja vaig poder dir finalment, no, ara farem per fi el disc. Per mi em feia moltíssima il·lusió, a més, ja un altre cop comparant amb els Seasons, si els Seasons vam estar 4 o 5 dies, és que per fer el Quiet Room vam poder estar un mes. No anàvem cada dia, però vam haver un procés de maduració, dels arranjaments,
fer-ho amb tranquil·litat i a foc lent, no? Com dèiem abans. Llavors penso que en el resultat final es nota molt això que s'ha pogut fer amb més temps, amb més cura. Hi ha hagut un desenvolupament a nivell tècnic també, sobretot per meva, penso, perquè a nivell de músics també el Quiet Room compta amb uns musicazos que la veritat és que, clar, quan vaig anar a gravar vaig dir, ostres, vull estar a l'altura d'aquesta gent tan èpica que gravarà el disc. Llavors també em vaig intentar posar les piles i crec que tot això es nota, que al final hi ha hagut un esforç i... És un repte, està clar, no? Sí. Seguint amb Seasons, me'n recordo quan t'hem vist un parell de vegades, sempre has dit que era com 4 cançons, 4 estacions, Seasons, d'allà ve el joc. Sí, A Quiet Room són 12 temes. exacte. No seran pels 12 mesos de l'any? Uau! Això és una revelació. T'ho deixo sobre la taula, ja vas... Expandint la narrativa, no? Però, uau, és guai, eh? No, la veritat és que no ho havia pensat. Sí que és veritat que l'últim tema, bueno, l'11 i el 12, al principi anaven a anar junts, però el número 11 no m'agradava. I com que ja anaven junts, vaig dir, el tallem, que estigui junt, que quan s'acaba comença l'altre, però que el número final de track sigui 12, sisplau. Però no era pels mesos, era més perquè no volia que fos un 11. Ostres, però el número 11 realment, a nivell de disc de tota la vida, més o menys, és sempre, no? 10, 11, ja, 12... no sé, clar, però en cim parell també ho veia com... Jo què sé, pensant en coses de disseny, no? Pues, si és parell, pues, i ho has de ficar en 2, pues 6 i 6, no? I em desquadrava una mica. I el que sí, que és veritat que quan pensava en el Quiet Room com a disc, jo m'imaginava un passadís en el que hi havia diferents habitacions i tu anaves caminant pel passadís i escoltaves com trossets del que hi havia dintre de cada habitació. I obries una mica la porta i escoltaves una cançó i l'altra, i el que volia aconseguir una mica era que cada habitació tingués un color diferent i fossin, a nivell d'estil, a nivell de petits detalls, tinguessin mons diferents cadascuna d'elles. Llavors no són mesos, però podrien ser-los també. Cada mes té... Jo t'ho deixo aquí, té lo seu. t'ho deixo ja vas rumiant, ja... Sí. M'agradava molt el joc que feies. A veure, aquesta cançó, quina creieu que és? La de l'estiu? Pues aquí Sí. tens... Aquí. Doncs, Ostres, aquesta cançó no m'agrada, és setembre. exacte. No sé quina serà de setembre, ara ho he dit, però... Uf, no. A nou? Bueno, és que això crec que ens hem de trobar d'aquí un mes perquè ho pugui pensar amb calma, perquè hi ha moltes variables. Ara hi ha molts artistes, per exemple, el teu estimat Gavi, que han publicat el disc, però han fet single cada 2 mesos. I han estat potser 9 mesos o més fent aquesta estratègia. Però tu has estat una mica més clàssica, has fet un single i disc. Sí, així és. I de fet és una pregunta... Bueno, és un statement molt, molt rellevant, perquè jo recordo quan estàvem acabant de gravar el disc, jo ja ho tenia claríssim. I em trobava amb amics i jo... el meu discurs era no penso treure el disc single a single, però és que ni boja. O sigui, ho veia molt clar, perquè per un costat veia que era una estratègia que, encara que entenc perfectament que amb el context actual i com s'està consumint la música actualment és com el que té més sentit a nivell estratègic, per mi era una estratègia que m'esclavitzaria durant un any ben bé, d'anar traient tema a tema, i jo no sóc molt de xarxes socials, no és una activitat que disfruti en excés. Llavors m'imaginava cada mes estar allà, donant la xapa amb el pre-save, i vinga, i tal. I sobretot també, no només pel tema d'aquest sobreesforç, entre cometes, d'estar tan implicada amb les xarxes, que per mi no era molt atractiu, sinó també per una qüestió purament més egoista a nivell artístic, de dir, si estic durant 12 mesos traient single a single, o 8 mesos, no ho sé, tot aquest temps que estic preocupada en fer el pre-save, en fer l'Instagram, és temps que no puc dedicar a fer música nova. I per mi, acabar de gravar el disc i poder posar per fi punt i final a tot aquest grup de cançons noves, a mi em feia molta il·lusió també per dir, tinc una pàgina en blanc per tornar a començar a fer cançons noves de zero. I haver de treure-ho single a single ho veia com... Se'm feia una muntanya per això, sobretot, per dir, no tindré l'espai mental de poder disfrutar un altre cop sense tenir res a la taula, tornar a començar a escriure.
Llavors vaig dir, pues, a la vieja escuela, tu. M'és Sí, igual, no? el màrqueting digital ara mateix, ja s'encargarà otro, jo vull fer música. Jo no vull fer Instagram. Per cert, parlant de old school, etc., faràs edició física o serà tot digital? Sí. Com, bueno, de moment, ara per ara, els discs en plan CD ja estan en camino. M'hauré d'esperar una miqueta més per fer els vinils, que també em fa molta il·lusió, però de moment he de fer una miqueta més de butxaca, que els vinils piquen una mica més. Ha pujat molt, eh? Sí, brutal, bueno, clar, al final és un article una mica més... bueno, que és molt xulo perquè és un objecte superespecial, però sí que costa més, sí. És així. Hi ha molta gent que diu que el casset és el futur. Ja, no ho sé. Jo és que soc dels 90, jo tenia un Discman. Jo no he tingut mai una cassetera. No sé A nivell de fabricació i de més, els cassets són els més tirats de fer. Econòmics. Però, clar, això no ho sabia. Sí, clar, però clar, el problema és que, clar, molt poca gent té... Ja. Jo en tinc, Sí. Jo tinc reproductor de casset, encara. Jo tinc casset, però no tinc reproductor. O sigui, jo tinc cassets, però no... Somos la pareja ideal. No, sí, el caset és molt xulo i penso... Ara, clar, amb tot el rotllet Stranger Things i els 80 i tal, pues mola molt. Sí. Però, no sé, no m'ho he plantejat. Jo la veritat és que sóc molt pràctica. Penso, mira, CD és fàcil, tu el pots posar... Molta gent ja no, però molta gent encara se'l pot posar al cotxe, nosaltres inclosos. Sí. Llavors, bueno, crec que encara és un format que si fa no fa pot aguantar encara una mica més. I el caset, no ho sé, la veritat és que no tinc experiència perquè ni n'he escoltat, sincerament, ni no sé, no he tingut gaire contacte amb el caset a la meva vida. Com es nota que ets jove, és clar. Vinga, repassem Quiet Room amb la cançó que obre el disc, Comes and Goes. Patri, veiem els crèdits que a banda de la veu, de les lletres, de les guitarres vàries i de les mandolines, també has fet la producció. Bueno, aviam... Aquí, els crèdits surt. Momento de ponerse medalles. En Ferran Resines, però... Jo no, en cap moment m'atreviria a dir que l'he feta jo sola, ni molt menys, Realment,
com he comentat abans, vam estar un mes, crec que inclús un mes i mig, ara ja se va alargando esto, però vam estar a Caballo Grande, sobretot amb el Ferran Resines, molt mano a mano, i penso que en quant als aspectes més tècnics, ell portava més les regnes i en els creatius anàvem més els dos a la part. Llavors sí que a nivell d'arranjament, sobretot els arranjaments de veu, anàvem fent una mica els dos. Llavors sí que penso que per mi és important també comentar-ho, que he tingut un paper superactiu a la gravació, però en cap moment pretenc dir que ho he fet jo tot, perquè no és així. I he tingut molta sort de tenir, doncs això, amb el Ferran, bona connexió musical i ens entenem molt perquè tenim moltes referències que són iguals i hem pogut treballar superbé. Molt bé. Més sorpreses. A banda dels teus inseparables, Salva i Gavi, Sí. també has treballat amb un tio que, bueno, quan m'ho vas dir vaig flipar, el Miquel Sospedra. Ah, sí. Bueno, ell ha sigut el baixista del disc. Sí, va venir a gravar. Sí. Déu-n'hi-do, és una referència. O sigui, I tant, ha fet moltíssim sí. aquest home per la música en Catalunya. Bueno, la veritat és que va ser un honor, no només comptar amb el Miquel, però també amb el Salva Criado, a les guitarres, el Xavi Mole a les bateries, Sí. el Gabriel també va venir a fer algunes veus al final, i el Ferran, el Ferran Resines, que no només va produir, sinó que també va fer pianos i teclats i cintes. I la veritat és que és això, el Miquel brutal, el Xavi també brutal, que a més van venir una mica com a doble, perquè quan estava parlant amb el Ferran sobre gravar el disc, i estàvem encara una mica a la preproducció, ell em va recomanar 100%. Agafa el Xavi i el Miquel junts, que treballen molt bé junts. I clar, tota la base rítmica jo penso que ha quedat espectacular, comptant amb ells dos. No, de veritat que... Hay nivell. Sí. Sí. També estàs amb la família Dau Records, correcte? Primera trobada amb una discogràfica, és així? No, perquè amb Seasons ja ho vas fer, no? Bueno, el Seasons l'hem trobat amb Dau Records també. Ah. Sí. Primera trobada, més o menys, perquè a Londres... Mira, això no ho teníeu a la biografia, però a Londres vam muntar una discogràfica independent pel nostre compte amb alguns de la uni, que es deia Carpa Records. I amb Carpa Records va ser qui vam treure el primer EP del Gabriel Cas, el de Helium. Llavors, però com a artista sí que és el primer contacte amb Dau Records. Es pot dir que el primer contacte gran, entre cometes, què tal la indústria musical? A lo grande. Bueno, a lo grande encara crec que no us ho puc explicar gaire. Esperem que vagi bé el disc i d'aquí uns mesos ja tingui més informació des de dentro, però no ho sé, a lo grande. Jo crec que aquí a Catalunya hi ha una xarxa de petites discogràfiques, sota discogràfiques una mica més grans, tot això del paraigua que diuen, i per una banda està superbé perquè dona una mica del recolzament a artistes que d'entrada ja estan en un mode de fer molt DIY, o sigui, artistes que ja estem... En circuit. En circuit, però a més que ja estem composant, que ja estem encarregant-nos nosaltres de buscar-nos la vida per anar a gravar. Ja tens com una mica la maquinària, ja l'estàs fent funcionar tu com a artista i com a músic, i a més tens una entitat que et pot ajudar amb temes de booking o et pot donar una mica d'orientació en quant a com procedir a l'hora de fer tota la part de treure la música i tot el que ve, que està més relacionat amb la part més d'indústria i no tan creativa. Llavors, no sé si ho definiria com a la gran indústria encara, però sí que és una ajuda, clar, com tot. Parlant de representació, management, buscar-se cadascú la vida, també tens la companyia de Creative Betty. Sí, així és. Quina funció hi ha aquí? Doncs la veritat és que estic supercontenta i és una incorporació a l'equip bastant recent, perquè vam començar a treballar junts al setembre, més o menys, i ja va ser una mica per intentar encarar tota la sortida del disc i del single. Fa uns mesos, després quan ja vam acabar de fer tot el tema dels Seasons i quan ja vaig veure que teníem el disc superencarat i mesclat, masteritzat, jo ja vaig començar a pensar que per mi era superimportant que en treure el disc ho féssim bé i el millor possible i ho tenia superclar. I em va fer l'efecte que la figura d'un mànager seria
la peça que faltava per acabar de fer que això sortís més rodat. I vaig informar-me una miqueta i vaig trobar aquesta agència, Creativity, que em va agradar molt perquè no només representen músics, de fet, majoritàriament representen artistes visuals, i em va semblar un enfoc que podia tenir... Bueno, que allunyar-se una miqueta de la indústria musical també podia aportar algo més complementari, potser. I des de llavors, bueno, de moment, superbé. No tinc res a dir. Si estáis escuchando, todo bien. Bueno, parlàvem abans de que tens un 2023 a tope de concerts, Sí, així és, sí. però és que a més agafes carretera i vas a França, vas al Regne Unit, vas a Alemanya. De tota la llista de concerts de la Patricia Azur Full Experience, quin és el concert que ens hauries de dir este és el bueno? Tots són bons, però aquest és el que ho gaudireu al màxim. Jo crec que, sens dubte, i també pel target potser de gent que està escoltant el programa, 11 de maig a la Tèxtil. Aquest s'ha d'apuntar, sens dubte. Serà un concert amb tota la banda sencera, amb alguna sorpreseta més, o sigui que serà un show molt guai. L'estem preparant perquè hi hagi una mica de fil conductor també i quedarà molt bé. 11 de maig, apuntadíssim. A la full band, a banda del Salva i el Gavi, qui més t'estarà acompanyant? Doncs ara mateix, amb la formació de banda sencera, el nucli així més proper, evidentment, al final doncs, és el Salva Criado, el Gabriel Cas, l'El León, que fa veus, i després també tenim l'Ibra Lira, que està fent el baix, i ara per ara ens està acompanyant el Dani Catena com a bateria. I, bueno, vam fer un concert tots junts fa un parell de setmanes i la veritat és que ho vam gaudir moltíssim i la cosa ja va sonar molt bé. Ja està la màquina engrasada, no? Ja està... Sí. Tenim un col·lectiu que és el Cinco Lobites, pot ser? Bueno, no sé si arriba tant com a col·lectiu així... Bueno, us feu un recolzament, amb tanta entitat. un recolzament anímic i espiritual. Si us veu que realment esteu allà... Això és com que no es veuen. Sí. Quedem un dia i anem a tocar. Sí. Això sí, exacte, és l'excusa una mica. Sí, la veritat és que això del Cinco Lobites va sortir d'un dia que hi havia un concert programat a un lloc que és bastant casa de Gràcia, que és la Cueva de Lobos, d'aquí ve el nom, i era un concert que li van avisar el Salva per anar a fer-lo ell, amb els seus temes, que també és un cantautor brutal, highly recommend. I aquell dia, doncs, per A o per B, ell va dir, no, fem una cosa, anem a muntar un esdeveniment, però ho fem els 5 i cadascú que pugui presentar les seves cançons i farem una coseta una mica diferent. Que guai. Que després hi hagi una mica de micro obert, que sigui més participatiu. I llavors vam organitzar aquesta primera trobada i va ser això una mica com un showcase i ens va agradar tant també doncs, tenir aquesta oportunitat fora de la rutina habitual de trobar-nos i tocar una mica, ensenyar-los cançons noves o senzillament practicar-ne d'algunes que volíem practicar o col·laborar. I és un esdeveniment que ja l'hem fet sobretot a la Cueva, que era com el lloc així d'origen, però també el vam fer un cop a l'Absenta del Raval i és molt divertit. Al final per nosaltres no només és l'activitat musical, sinó també d'amistat, de trobar-nos, de posar-nos al dia i de compartir. De fer teràpia. Sí, exacte. Bueno, continuem escoltant a Quiet Room, ara queda el tanca el disc, la jazzística, a veure si ho dic bé, que abans m'has corregit, Slippery Steps. Molt bé, exacte. Ara sí. Sí, brutal, 10 de 10.
m'encanta, és un tancament superoriginal. Com va sorgir aquesta idea de dir vamos a cerrarlo de esta forma? Doncs l'Slippery Steps realment és una locurita del cajón desastre, perquè, clar, normalment tot allò que arriba als escenaris són cançons més treballades, acabades i sense tant de risc, però sí que és veritat que al final vas fent cosetes i tens un calaix ple d'idees. I això de les Slippery Steps tot sorgia com d'un riff super, que es va repetint tota l'estona, i un dia doncs, el vaig posar al Logic i vaig començar a ficar-li una harmonia per sota i vaig començar a fer la fricada jo sola, i quan li vaig ensenyar al Ferran no em va dir que no, llavors va ser en plan, pues, llavors ho farem, que ho sàpigues. I a més també era això, doncs, no només la locurita s'acaba allà de dir aquest minut i mig, 2 minuts, no sé quant dura, però és curtet, sí, és molt curtet, de momento loco, sinó que a més anirà com a coda, com enllaçat al final del White Stag, que és un tema super folk. O sigui, el White Stag, que jo m'imaginava com la intro de Brave, de la pel·lícula que està allà com saltant per les muntanyes, però després anem a acabar-ho fent una mena de cosa de jazz amb 5/4, per què no? I com que ningú em va frenar, pues això és com va acabar el disc. També, aquí ja és com entrant en territori freaky encara més, però a mi el Slippery Steps em recordava molt com no sé si coneixeu l'anime Cowboy Bebop. Quin? Cowboy Bebop. Ah, sí. Vale. Sí, que té una intro superèpica de jazz i mola moltíssim. Sí. I quan fèiem les Slippery Steps, no sé per què, però m'imaginava això, com que era d'un anime random que de sobte l'estava veient i sonava això de fons. I connectava amb aquesta vena friki i vaig dir sí, pa'lante, que s'acabi així el disc, que mola molt, que sigui un instrumental, que no hi hagi... És que és superoriginal tant com disc així, de veritat, va ser tope ostres. Molt bé. M'alegro, era una mica la intenció. Et dona ganes de tornar a començar, saps? Sí. A mi em passa, no sé, ser. ara potser seré un friqui, però és així. S'acabo i dic, hòstia, altra vegada, va. Al final, tenir passatges ben instrumentals també dona una mica de respir, no? Perquè quan tens cançons doncs, amb veu, amb lletra, la teva atenció està super centrada com a espectador, com a oient, doncs no, t'estàs fixant en què fa la guitarra, què fa la veu, què m'estan dient, i de sobte tenir un passatge una mica més instrumental doncs et fa viatjar una mica més a vegades. Bueno, Patri, aquí t'hem portat perquè volem que toquis un tema amb nosaltres. Què et sembla? Brutal, sí. Sí? Em sembla la millor idea que podíeu tenir. I amb què tocaràs? Doncs avui m'acompanya el Salva Criado, que ja és un habitual. La veritat és que tinc la gran sort de comptar amb ell, és la meva mà dreta indiscutible i m'ajuda un muntó i a més és un gran músic. Així que, Salva Criado, hola. Hola, doncs res, per mi també és un superplaer estar aquí i acompanyar la Patrícia, aquest tros d'artistassa. El Salva que ha estat, el tio ha aguantat 43 minuts. El pobre home. Tinc un mundo interno. Bueno, Patri, què tocareu? La cançó que tocarem es diu Ballad of Summertime i és una cançó... ara ja estic en modo... Això sembla modo concierto i et poses en pilot automàtico. No sé si de què va la cançó, perdó. La cançó és Ballad of Summertime. Sí, i ja està. Es diu així. Ah, no, vull dir... Si vols vale, dic de què va. Sí, no, i tant. És una cançó d'aquestes que quan t'asseus a tocar i l'escrius de cop, que això és una cosa molt maca quan passa, la veritat, perquè hi ha cançons que les lluites molt per acabar d'escriure-les, però d'altres que no saps com t'asseus i et surten una sentada. I és una cançó que vaig escriure a l'acabament de l'estiu, quan vaig tornar de Londres a Barcelona, i parla sobre la lleugeresa de l'estiu i dels dies d'estiu, i de que és un moment molt especial de l'any en què sembla que jo crec que és això, que estem tots més lleugers, no? Hi ha festes de pobles, hi ha festes majors, és tot una alegria, no? I anava una mica sobre això, sobre la sensació de lleugeresa de l'estiu. Molt bé, doncs a veure què tal sona, va.
Don't be afraid to sin. What hides under your skin? Birds sing lullabies, and we dance in the night. It's just summertime. The heat cools down and rain comes back. 31 days have gone by. It's just summertime. It's just summertime. Doncs espectacular, nois, de veritat, eh? Genial. Ho heu fet molt bé, de veritat. Mira, les limitacions tècniques que teníem, però ha sonat... Què ho dius per mi? Bueno, va. Ara sí que us deixarem marxar, però ja saps, Patri, que tenim un peatge, que és que tancarem el programa amb un clàssic de Genial. l'elecció de la nostra invitada, convidada. Brutal. Què has escollit? Després de pensar-ho bastant, la veritat és que primer vaig pensar, mira, doncs, seguint amb l'estela del món folk, i vaig estar a punt de recomanar-vos una cançó de Johnny Mitchell, que es diu Urge for Going, però clar, també em vaig recordar que Spotify ja no està al catàleg, perquè ja va haver-hi tot aquell pollo també amb el Neil Young, i bueno, en fi. Llavors he dit, no et liis. I enllaçant una mica amb el que comentàvem al principi del programa del Lost in All Translation i del retrobament amb aquestes arrels més elèctriques, us volia recomanar una cançó que penso que m'ha influenciat una miqueta amb el disc i l'he escoltat molt en aquests darrers 2 anys, que es diu Just i és de Radiohead. Del The Bends. Sí, del The Bends. Doncs vinga, va, que soni Just. I fins aquí l'edició número 62 de les golfes de Ràdio Gelida. Com t'has passat, Patri? Bueno, brutal, com una nena petita. Superbé. Merci per convidar-nos. Teníem moltes ganes, de veritat, ja has vist que hem fet un programa ja... Programasso, eh? Sí, sí. Brutal, Programasso. sí, la veritat és que és un plaer que et preguntin coses rellevants. Mola molt, gràcies. Quan hem començat a fer-te lo de la biografia t'has cagat una miqueta, eh? La veritat és que, bueno, he de dir 2 coses. M'he cagat una miqueta, sí, però també m'he sentit una mica viejita, eh? Com quan veus un documental de la 2, comencen... María nació en el barrio de... I ha sigut una mica així. He vist Sí. la meva vida en blanc i negre, eh? Sí, No us sí, diré sí. més.
Doncs avancem la felicitació pel teu aniversari d'aquí pocs dies, per molts anys, Merci, moltes en gràcies. vida vostra, en vida nostra. Ja salta el mossèn. Es diu així, no? Sí, sí, ja. Moltíssimes gràcies per haver pujat a les golfes de Reus i Lida i tens les portes obertes per tornar quan vulguis. Salva, tu també, si vols, eh? Tant. Que no et diem res, però si vols passar també pel tercer grau, no hi ha problema, eh? Estàs convidadíssim, de veritat. Gràcies. Sí? Sí, sí. Ara marxarem. Ja t'ho han dit fora de micro que havies de fer, Patri. Salva, voleu fer-ho? Home, i tant. Sí, Estic molt no? nerviosa, però a veure si surt bé. Ah, ostres, perdó, molt important. Sort que està aquí l'Antonio. Hem d'agrair l'acolliment i l'amabilitat que hem tingut a l'Escola Municipal de Música de Gelida, a qui donem les gràcies per obrir-nos les portes i que esperem que les tinguem obertes un pròxim dia, també, no? Sí, a veure si és veritat. Hem estat molt a gust. Sí. Vinga. Doncs res més, família. Gaudiu molt, salut i música!